La maleta de falles és, com les altres, una eina pedagògica i és interdisciplinar, no? En aquest cas, la temàtica central són les falles dels Pirineus, però gràcies a aquesta festa es treballen molts àmbits diferents i moltes àrees de coneixements diferents dels continguts oficials. En una primera part trobaríem una rèplica elaborada per en Sebastià Jordà, de la Pont de Suert, on trobarem tota la tipologia de falles que podem trobar als Pirineus. Falles, aros i brandons. Després podem trobar diferents altres elements que ens podran donar a conèixer diferents aspectes vinculats amb les festes de les falles. Em semblen molt interessants, més perquè vam tenir l'oportunitat que algú de la universitat ens les vingués a explicar com funcionaven, que això sempre s'agraeix, no? Perquè en paper pot estar molt ben explicat, però és millor que tu ho puguis tocar i veure com funciona. Penso que les activitats han estat pensades des d'una realitat de les escoles, no? Perquè a vegades si es fa des d'un despatx, doncs costa fixar-se en la realitat que té una escola. Són activitats que estan seqüenciades per sessions i és bastant real la temporització. A més, et donen activitats complementàries i també activitats prèvies, perquè també no podem donar per sentat, no, que les mestres coneixem tots els coneixements previs. Per tant, em sembla molt interessant i abarca diferents assignatures. Com en les tres maletes que tenim, s'ha fet un disseny inicial, un pilotatge i llavors una maleta definitiva. Però en el cas de la maleta fallaire vam afegir un punt més perquè es tracta d'una festa viva, no? I els portadors, els protagonistes de la festa, creiem que era interessant que donessin el seu punt de vista i, per tant, creiem necessari incloure una validació dels continguts. Llavors ens vam reunir per totes les comarques fallaires dels tres estats, els vam presentar el projecte, van ser els primers en conèixer-lo i ells van veure activitat per activitat i en van validar el contingut, van fer noves aportacions i al cap i a la fi són els que ens han donat el vistiplau a seguir ja amb aquest projecte de la maleta fallaire. Home, realment molt valuosos perquè estan fets amb molta cura, les maletes són molt clares, hi ha un fil conductor amb totes les activitats, però cada una d'elles està molt clar, té un dossier molt ben explicat, amb tots els objectius, inclús et situa prèviament a fer l'activitat, posterior, durant, i la veritat que són propostes molt riques, molt transversals i molt ben pensades. Llavors, l'activitat que teníem pensat fer avui és la petita introducció del món de les falles, referint-nos a les falles d'Alins, ja que tenim alumnes que són fallaires d'Alins i d'Igil. Llavors parlar, doncs, de quines diferències hi ha entre els dos pobles i després veure també com ho fan a altres pobles d'aquí a prop, quines són les diferències i també conèixer vocabulari, sobretot fallaire. Farem dos equips i tindran un objectiu, que és emplenar una quadrícula amb vocabulari fallaire. Llavors, té una dificultat, perquè aquesta quadrícula emplenada la té l'equip contrari, i han d'anar fent carreres sense que els hi atrapin el mocador, cada jugador portarà un mocador, i fixar-se amb les paraules i col·locar-les en la mateixa posició que es troben. Per tant, aprofitem ja perquè veiem un joc d'atenció, a part un joc de llengua. Aquestes maletes ens han portat moltes satisfaccions. La primera és que, com nosaltres vam partir de que cada maleta la fèiem amb el professorat directament, no? Això, doncs, ha fet que la participació hagi estat molt alta i que després la implicació de les escoles hagi estat molt alta.